Què tal, com estan? Seguim celebrant el 20è aniversari de l'Enllaç i avui, per fer-ho, hem convidat a qui fou alcalde d'Igualada quan va néixer aquest setmanari. És en Jordi Aymamí Roca. Jordi, què tal, com està? Molt bé. Exalcalde d'Igualada, sí. En dues èpoques, no? De l'any 92 a l'any 95, després el 99 sí. Va tornar a ser alcalde, que ja va encadenar fins al 2011. Sí, i el tercer any d'aquest mandat del 99, no? Venen a trucar a la porta de l'Ajuntament i li diuen que es tira endavant un nou diari, no? Així un nou és. Setmanari. Ho recorda, en Jordi? Sí, recordo la Pepita Segura, que és l'ànima i és l'ànima d'aquell projecte, venint-me a explicar que aquella nova idea, que en aquell moment era absolutament innovadora, recorda que estem parlant de fa 20 anys, i la premsa gratuïta existia, però existia amb molta menys presència de la que hi ha ara actualment. Era una novetat. I plantejar-ho a Igualada pues, em va semblar sorprenent, així li vaig dir. Tenia una característica ja en aquell moment, l'Enllaç, que anant mantenint al llarg del temps, que no era un diari comercial gratuït tipus, sinó que era, ja venia com una mena de reconversió. No es pot parlar de reconversió perquè jo no conec exactament si era una herència directa, però sí que hi havia una connexió molt clara amb el que havia estat una publicació històrica a la ciutat, que era la revista Vida. I l'Enllaç es nodreix en bona mesura de molts dels col·laboradors de la revista Vida. La mateixa Pepita Segura s'encarrega de travar perfectament aquesta ratlla. Per tant, era un producte com una mica especial. I quan la Pepita va vindre a l'Ajuntament a explicar-ho, recordo que inclús va dir, però vols dir que això... Bueno, vaig manifestar-li tots els dubtes del món, no? Vols dir que això funciona aquí a Igualada, a la comarca, aquesta conversió d'aquesta revista Vida passar d'aquest altre model i això de gratuït, que en aquell moment no era normal, diguem, un mitjà que vol donar notícies, que vol ser present a la societat igualadina i anoienca creant opinió o transmetent opinió, i que al mateix temps doncs, té aquest concepte de gratuït. I jo crec que l'altre dia ho recordava amb la Vita, que li vaig arribar a dir que no que estava boja, però que jo em semblava un somni. Malgrat tot, ens vam comprometre a tractar en aquell moment l'Enllaç amb les mateixes consideracions que sempre des de l'Ajuntament, en el moment de la nostra responsabilitat, de la meva responsabilitat, havíem tractat a tots els mitjans de comunicació. Enteníem que els mitjans de comunicació eren un element molt important per la ciutat, generaven cohesió social, transmetien valors, era important que Igualada agafés força de capitalitat també en el terme de comunicacions, i per tant el vam tractar exactament igual que això, jo crec que la Pepita ho va agrair sempre, exactament igual que qualsevol altre mitjà de comunicació. O sigui, no vam fer diferències en el sentit de tu ets un comercial, un diari gratuït, tu ets un diari, diguem-ne, tipus, i en aquest sentit, jo no estic satisfet perquè el resultat és un 20 anys d'existència, un model molt atípic, un model molt, molt singular. A més, em sembla que ara només són dones les que estan treballant sí. a l'Enllaç, no? Per tant, inclús en aquest moment en què el tema de la igualtat i de gènere i tot plegat per estar molt, molt palès en el debat societari, doncs, bueno, un bon exemple de que un projecte empresarial, un projecte de comunicació, pot reeixir durant 20 anys, ja té una trajectòria de 20 anys, en tindrà segurament molts més, i a més ho pot fer dirigit, conduït i elaborat i realitzat només per dones, que és una cosa com bastant singular. Ha vist aquesta evolució de la premsa local, també en els anys que va exercir d'alcalde, no? Del 99 al 2011 i llavors també sí, a principis sí, sí. dels 90. Hi ha sí. hagut una evolució en aquesta premsa local, a la comarca i a la ciutat? Sí, he seguit més lo de la ciutat, però sí, evidentment, nosaltres veníem del diari d'Igualada, la veu de la noia després, primer només el diari d'Igualada, però la veu de la noia, l'existència de la revista Vida, la no existència de televisions, per després passar a una certa... bueno, no podem dir que n'hi hagi moltes, però sí que un cert moviment en l'àmbit televisiu.
Televisió Igualada en el seu moment, el Canal Taronja, l'aparició d'alguna emissora de ràdio que també va crear en el seu moment doncs el seu paper, la presa en consideració del tema de mitjans per part de l'Ajuntament amb la recuperació de Ràdio Igualada. Aquesta Ràdio Igualada, com saps, formava part de les ràdios públiques, dels canals antics del moviment, i llavors en un moment donat es van tancar i nosaltres vam tindre la sort. Això ja va ser el primer mandat, el 92-95, vam tindre la sort de poder contactar amb els responsables d'aquell moment d'aquests mitjans, que era Ràdio Televisió Espanyola, a més, i vam comprar la ràdio. O sigui, Ràdio Igualada és una adquisició municipal per tindre una presència, per garantir la comunicació, no volia ser una interferència, però sí garantir la comunicació. Ens semblava que la desaparició de Ràdio Igualada era empobrir l'àmbit de la comunicació de la ciutat, i per això vam fer l'aposta, vam comprar l'edifici i vam comprar les instal·lacions, i des de llavors fins ara, doncs, per sort, continua. Doncs hi ha l'experiència de la televisió de la Conca, que va néixer i va morir, que bueno, també va reixir durant un període de temps, i després la vostra presència, el Canal Taronja, definitivament ja amb un projecte empresarial molt més ample, vinculat més enllà de la comarca de l'Anoia, per tant, ja amb una capacitat i una riquesa a l'hora de transmetre comunicació doncs molt més important de la que podíem tindre nosaltres només a nivell local. Per tant, sí, hi ha hagut moviment en l'àmbit de la comunicació, i més n'hi hauria d'haver-hi, no? Perquè vol dir que la ciutat és rica i que hi ha una aposta en l'àmbit de la comunicació, com la del Canal Taronja, no? Que és un projecte empresarial que aposta per la comunicació, que això està molt bé, perquè és una obertura de mides per part d'un doncs, sector de l'empresariat, i en aquest sentit l'empresari que hi ha darrere de Canal Taronja doncs, demostra això, aquesta visió que jo trobo molt interessant, de dir, home, la comunicació també és important, la presència en l'àmbit de la comunicació és important, i per tant s'hi pot apostar econòmicament perquè sigui una realitat. Parlant d'apostes, comentava que quan va néixer l'enllaç, no, des de l'Ajuntament es va fer una aposta per igual amb tots els mitjans que hi havia i els nous, com és el cas de l'enllaç. Recorda alguna anècdota de tots aquests anys, alguna vivència que hagi viscut amb l'enllaç al llarg d'aquests anys que hi va estar? Una especial, 12, no? Sí, és especial i singular, em costaria trobar-te-la, no? Però sí que et puc fer una reflexió genèrica. L'enllaç hi era present, diguem-ne, i per tant era present a tota la vida, i ho és encara, a tota la vida institucional de l'Ajuntament, de manera que assistien i continuen assistint, crec, a tots els esdeveniments de la ciutat, a totes les rodes de premsa. En aquell moment vam instaurar el que avui em sembla que encara continua, no? Que crec recordar que ho fèiem el dimecres, que era la compareixença de premsa. És a dir, el model el vam instal·lar nosaltres, perquè en aquesta línia de la importància de la comunicació, no? És a dir, vam entendre que l'acció política requereix un esforç en la comunicació per tal de que arribi a tot arreu. I l'enllaç va ser un gran col·laborador en aquest sentit, en aquest àmbit, perquè hi va ser-hi present sempre, és a dir, sempre i sempre. I aquesta, una anècdota en concret, em costaria trobar-la, ara ja fa uns quants anys que no estic actiu, però sí que la sensació aquesta de dir, bueno, la sensació de tenir un mitjà sempre present, no? És a dir, que hi havia, que trencava aquest esquema que et deia abans, no? Dic, bueno, que la veu de la noia hi fos, doncs, que era en aquell moment l'únic escrit que hi havia. M'he deixat algun altre, perquè després han sortit els mitjans en xarxes i amb les reds, no? I per tant això s'ha enriquit moltíssim més, els diaris digitals. Però ella ja sempre hi era, i era una situació doncs, molt interessant. Sí. N'és lector? En soc no usual, però sí. Jo sóc lector de l'enllaç, està present, a més allà on jo treballo doncs, tenim el gratuït a disposició de tant dels professionals com del públic que ens ve a visitar. Per tant, sí, és un accés molt fàcil, diguem-ne. Quin és el moment del dia d'en Jordi ara que llegeix o llegiria l'enllaç i quan el llegia, quan era alcalde? Amb el cafè al despatx d'alcaldia i ara... Quan amb l'activitat política en actiu, com suposo que deu fer i com han de fer
totes les persones que estan en la vida política, doncs, diàriament has de mirar-te els mitjans que tens en aquell moment damunt de la taula, no? I a l'enllaç, doncs, era quan l'enllaç sortia, doncs era obligat veure aviam què reflectia, l'opinió, com enfocava la notícia, i per tant, en el moment que sortia, en el moment que arribava a l'Ajuntament, doncs, un exemplar, i la meva secretària, doncs, ja me'l portava immediatament. I bueno, perquè formava part de l'obligació, de qualsevol polític en actiu. I ara, doncs, bueno, em costaria dir-te el moment concret, però tant pot ser fent el cafè, com un cop arriba allà a casa nostra, com al migdia, diguem-ne. Per tant, com que és fàcil, a més de ir recurrent, no cal llegir-lo tot de cop, no cal, és a dir, pots anar diferents estones del dia, a moltes cases és d'aquesta manera, no? Tens l'enllaç damunt de la taula i, bueno, pues, en diferents hores. No té un horari, diguem-ne. No té una hora, no té una hora de lectura. És més relaxat ser lector fora de la política que dins la política de qualsevol mitjà? Home, quan estàs en la política, quan estàs actiu, les persones que en aquest moment estan, el que diuen els mitjans és molt important, perquè t'ajuden a veure cap on va l'opinió, no? Com s'entomen les notícies, com es transmeten les notícies, i per tant com es pot generar opinió. I clar, estàs més al tanto, diguem-ne, jo crec que tots els polítics estan molt amatents al que diuen els mitjans de comunicació sempre, i en l'àmbit local encara més, perquè t'interessa molt, doncs, el que dieu vosaltres avui de l'Ajuntament. Suposo que l'alcalde deu estar, doncs, sempre amatent, o ell directament, o algú que li comenta. Per això hi ha un gabinet de premsa, per això hi ha un responsable de premsa a l'Ajuntament per vetllar aquestes coses, no? Per tant, és segurament més estressant, o en tot cas, quan estàs actiu, doncs, has d'estar més amatent, i quan no estàs actiu, doncs, ets com un ciutadà qualsevol, diguem-ne, que el que busques al mitjà, doncs, això és estar informat, de forma més relaxada, evidentment. En què està ara en Jordi Mamí? No, jo el de sempre, jo no he deixat mai de treballar, ni quan era alcalde. He tingut sort amb això, no és un tema, no és un mèrit. He tingut sort, sempre he pogut desenvolupar la meva feina. Jo soc gerent d'una entitat històrica de la ciutat que es diu Apines, que gestionem serveis per l'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual, tant a Igualada com a la comarca de l'Anoia. I és una feina apassionant i que mai vaig deixar, perquè més vaig tindre la sort de poder compatibilitzar mentre era alcalde, i per tant per mi és tant un privilegi, diguem-ne, això, eh? No ho poso com un mèrit especial, un privilegi, perquè jo considero que les persones que es dediquen a la política han de poder, per poder tindre la total dedicació, han de poder tindre, pues, la compensació econòmica, el salari corresponent i la contractació corresponent per dedicar-se a aquesta feina, eh? Però jo vaig tindre aquesta sort i, per tant, i encara la continuo tenint. Per tant, continuo sent el responsable, el gerent d'aquesta entitat. Una associació que, si no m'equivoco, va néixer als anys 80. Abans, és de l'any 67. De l'any 67. Sí, 1967. Ara vam celebrar el 50è aniversari i ara en tenim 54, 55. Sí, és una entitat històrica de la ciutat, a més, fruit de l'esforç col·lectiu, també, eh? És a dir, aquí aquesta entitat no existiria si no fos per la implicació tant de pares i mares amb nanos amb discapacitat intel·lectual, com un munt de col·laboradors que a títol individual, doncs, es van implicar al seu moment i continuen implicats. Entitats que donen el seu recolzament, i també el món municipal, el món local, d'una forma molt singular a la comarca de l'Anoia, va entendre que aquest projecte era important per al territori, tindre els serveis d'atenció a les persones amb aquesta discapacitat, doncs, ben atesos, i va apostar molt aviat per la constitució d'una mancomunitat que dona suport a l'entitat. I aquesta mancomunitat és de l'any 1986, crec recordar. Per tant, són molts anys de treball, de col·laboració, com diríem, públic-privat, des de l'àmbit no lucratiu, diguem-ne, des de l'àmbit d'entitat ONG no lucrativa. I els resultats crec que són satisfactoris. En quin punt està l'associació després de la pandèmia? Home, doncs, com totes les entitats que ens dediquem a l'atenció a les persones amb dependència, han passat, i tot el món sociosanitari, han passat un any horrorós, tots plegats, no? Tothom ho ha passat, la ciutadania en general. Però aquestes entitats que prestem serveis directes d'atenció a les persones amb discapacitat, o simplement a l'atenció a la salut, doncs, han estat més a primera línia d'aquesta batalla que hem tingut de lliurar i que estem lliurant encara.
enfront de la pandèmia i hem passat dificultats. Per sort hem tingut la col·laboració i la comprensió de les administracions i dels nostres socis i hem pogut fer front satisfactòriament a aquesta situació, però hem patit. Nosaltres tenim diverses residències per persones amb discapacitat i el món de les residències ja heu vist com ha funcionat en el conjunt del país, Catalunya i Espanya. Ha estat un punt molt delicat, hem hagut de fer mesures molt fortes i radicals en relació a les famílies, perquè no podien vindre a visitar els seus fills i els seus tutelats, i també en relació al personal, que hem hagut de ser tots plegats molt curosos i molt estrictes amb el que són els procediments de treball i les mesures de seguretat en el treball. No? Per tant, ha sigut un moment complicat, difícil, molt emotiu, perquè tot era extraordinari, i ara, per sort, comencem a estar, diguem-ne, més tranquils, tot i que, insisteixo, l'element de risc hi és, i no sé, per exemple, en l'àmbit educatiu, nosaltres gestionem l'Escola Àurea, que és una escola d'educació especial, i també en aquest àmbit, doncs, bueno, com totes les escoles de la ciutat, doncs hem patit algun episodi de tindre que fer aïllaments, de tindre que aïllar grups d'alumnes i aïllar grups de professionals, no? I sempre pateixes amb aquesta... tots els responsables i tots els professionals de la casa doncs viuen aquest moment en patiment, perquè cada cop que tens de fer una intervenció d'aquestes doncs saps que hi ha el risc de que la malaltia evolucioni negativament. Desgraciadament hem vist com moltes persones han mort, inclús, no? O han patit seqüeles importants al pas de la malaltia, i en el cas dels nostres usuaris, que són especialment febles i especialment doncs això, febles, és a dir, molt en alguns casos afectats per altres patologies, doncs el patiment és més gran, no? Per tant, cada cop que hi ha un incident d'aquests, diguem-ne que tots ens posem alerta, però per sort ho hem fet bé, ho hem fet raonablement bé, i el resultat ha estat satisfactori, no tenim que lamentar ni en l'àmbit dels professionals ni en l'àmbit dels usuaris cap fet, diguem-ne, dramàtic. No? A nivell general, la societat igualadina veu que s'està recuperant després del cop del març del 2020? Jo crec que el conjunt, és una evidència que el conjunt del país comença a agafar una mica d'alè, no? Jo crec que sí que hi ha moltes ganes de recuperar, és a dir, el que ens ha passat és extraordinari quan ho veiem en perspectiva, l'haver tingut que tancar perimetralment municipis, el tindre que prendre mesures dràstiques respecte a la mobilitat, el tindre que prendre mesures dràstiques respecte a allò que en podríem dir, inclús entre cometes, la llibertat de les persones, no? Poder anar a un lloc o no poder anar, el tindre doncs, molts sectors de la nostra economia absolutament tancats. Tot això és extraordinari, és a dir, ara perquè encara estem, és molt tendre, fa tot just un any, no? I jo crec que encara ens falta aquesta perspectiva, però amb el temps, quan agafem aquesta perspectiva, realment ho explicarem com un moment històric, és a dir, com un moment absolutament extraordinari. Jo estic convençut que la gent, tenim tots moltes ganes de recuperar una certa normalitat, al mateix temps tenim por, eh? I alguns més que altres, i jo el que aconsellaria és que tothom tingués prudència, que fóssim prudents, no? Que anéssim fent aquest procés de normalitat o de màxima normalitat a poc, no ens precipitem. Però sí, hi ha un canvi, i jo crec que la gent té ganes, a més, amb aquest retorn a la normalitat, de fer-ho inclús ràpid, diguem-ne, de fer-ho, aviam si aquest estiu podem viure igual com vivíem abans de l'estiu del 2020, no? Però torno a insistir, ha estat un any, tot un any, absolutament extraordinari. Fa 4 dies encara teníem les mesures de tancament i d'aïllament amb la mobilitat a la comarca, no? Per tant, anem bé, perquè en un any tot plegat, el món, hem estat capaços de fer front d'una forma, jo diria que bastant efectiva, en una malaltia absolutament desconeguda i sobrevinguda. Cal reconèixer el mèrit de tants professionals que han estat a primera línia d'aquesta batalla i que sense ells, el món sanitari, el món de l'atenció a les persones amb dependència, sense ells això no hauria estat possible. I després cal reconèixer que el món científic ha fet quasi com un petit miracle, no seria la paraula, però sí que és un esdeveniment extraordinari. En un any han estat capaços de
trobar una fórmula que potser no és l'eficient al 100%, però clar, quan parlen de vacunes que són eficients al 90%, estem parlant d'un... realment d'un... una cosa extraordinària des del punt de vista científic. I la vacuna és efectiva. La vacuna és efectiva perquè ho sabem els que hi treballem amb ambients com residències o amb col·lectius, diguem-ne, delicats, que la manera en què hem aconseguit vacunar els nostres usuaris i vacunar els nostres professionals, la incidència quasi ha desaparegut. I veníem de moments, diguem-ne, molt difícils. Per tant, la vacuna és efectiva, la vacuna ha posat sobre la taula aquesta capacitat, diguem-ne, col·lectiva que podem tindre la humanitat, per entendre, si tenim ganes de treballar junts i de fer front a situacions tan extraordinàries com ha estat la Covid, i ho hem fet raonablement bé. És a dir, ho podríem haver fet millor, clar que ho podríem haver fet millor tots, i més quan ho veiem a toro passat, però que en un any hagin fet front en aquesta catàstrofe i que ara estiguem parlant ja amb certa no normalitat, perquè tant tu com jo tenim la distància i ara no portem la mascareta, però ens hem trobat amb mascareta, no? Però que puguem estar entrant en aquest punt de certa normalitat, jo crec que és extraordinari, eh? I hi ha coses que segurament no marxaran a partir d'ara, no? O sigui, per exemple, l'ús de gel hidroalcohòlic, això que ha vingut per quedar-se, és a dir, el tindre molta cura amb el tema de les desinfeccions de mans, el rentat de mans, el tema de les distàncies, el tema de que en segons quins indrets portarem sempre mascareta, però bueno, som capaços d'adaptar-nos i jo crec que en tenim tots ganes d'adaptar-nos el més aviat possible. A la nova normalitat. Li agraïm molt a l'exalcalde d'Igualada, en Jordi Aymamir Roca, que ens hagi acompanyat avui. Molt bé, gràcies a tu, Sergi. Moltíssimes gràcies. Que passin una bona setmana. Adéu-siau.